Doncs el que més trobaria a faltar de la Universitat d'Andorra és trobar-ne cada dia amb els meus amics i companys a la universitat. Doncs personalment el que més m'ha agradat ha sigut l'atenció personalitzada que hem rebut per part dels professors, sobretot, i res, el companyerisme, tots els companys que ens portem, no? Sí. Estic molt content per l'experiència, a més la projecció professional té molt bona pinta i a veure què tal ens depara la vida, no? El que més m'ha agradat d'aquesta carrera ha sigut conèixer gent nova i tot el percurs que hem tingut. Hem fet moltes coses, hem aprengut moltíssim i també els professors ens han ajudat molt i gràcies als meus companys he pogut aprendre, progressar i gràcies a ells i als professors doncs, estic molt orgullosa del percurs que hem fet. A mi també, sobretot el companyerisme i la proximitat amb els professors. Trobo que és una universitat molt propera i això és un gran benefici per la gent que no coneix a d'altres persones i que vol fer nous amics i trobo que fa que hi hagi molta cohesió a la classe. Encoratjo a tothom de fer els estudis a la UDA, ja que és molt familiar i molt amena i molt personalitzada. No hi ha edat per estudiar ni l'encoratjo. Per a mi, infermeria m'ha ensenyat no només a ser un professional que cura de les persones, sinó que a nivell personal també m'ha ensenyat molt. La UDA per a tots nosaltres penso que ha representat com una gran universitat on ens hem pogut formar, on els companys s'han convertit en amics i els amics s'han convertit en família